La C-55, la C-16, el tren tram del Bages o diverses ampliacions i millores en escoles són alguns dels projectes que el Partit Socialista de Catalunya proposa en l'acord per tal d'aprovar els pressupostos de la Generalitat de Catalunya. Així ho ha anunciat el diputat Cristòfol Gimeno en una roda de premsa celebrada aquest dimecres a la tarda a la seu del PSC a la carretera de Cardona. Molts dels projectes que es reclamen en aquest document són inversions en infraestructures. Pel que fa a les carreteres, demanen l'ampliació de la C-55 en una primera fase de desdoblament entre Manresa i Castellgalí i el desdoblament de la C-16 entre Berga i Bagà. Plantegem la necessitat d'abordar en primera instància el tram Manresa-Castellgalí, passat a Castellgalí, aquesta C-55, i ho plantegem per etapes, diguéssim, d'entrada amb un 2+1, que és el que en aquest sentit amb el govern plantegem, i tota una sèrie de millores que descongestionarien força aquest tram. És un desdoblament parcial, però no del tot, és la primera fase del desdoblament, però com a mínim començar-lo a abordar en aquest 2023, si és que s'accepta aquesta proposta. També la necessitat d'iniciar d'una vegada per totes també la licitació del desdoblament de la C-16 del tram que va de Berga a Bagà, perquè creiem que ja han passat consellera que ha passat de la Generalitat de Territori, ha vingut al Berguedà i ho ha promès, i creiem nosaltres i destinem ja fem una proposta amb una partida concreta per poder fer desdoblar també aquest tram de la C-16. En aquest capítol també reclamen la millora de la carretera C-26 entre Navès, Berga i Borredà i de la carretera de Gironella a Prats de Lluçanès. Un altre dels destacats, en aquest cas al Bages, és donar impuls del tren tram entre Manresa i Sallent. El PSC també reclama millores en diversos equipaments educatius de la comarca del Bages i de la ciutat de Manresa. La necessitat que es comenci la construcció de l'Institut del Bages Sud, que va ubicat a Castellbell i el Vilar. Aquesta ja s'ha fet la cessió dels terrenys per part de l'Ajuntament, i per tant és convenient que en aquest sentit hi hagi aquesta aposta decidida del govern per fer el projecte primer i a continuació destinar-hi els recursos necessaris. El mateix que succeeix amb l'Institut de Sant Joan de Vilatorrada i també la construcció de l'Escola Vall d'Aura d'aquí a l'Escola Vall d'Aura d'aquí de Manresa. Aquests són tres centres educatius, i la millora que també ho vam plantejar i també portem reclamant, que és l'ampliació de l'Institut Escola de Navàs. El document presentat està format per 26 pàgines de demandes dividides en diverses àrees: prosperitat econòmica, protecció a les persones, transparència, ingressos i compromisos i, finalment, seguiment de l'acord.